Sí? Bueno, em diuen que em presenti, em dic Isaac Camps, soc de Terrassa, soc geòleg i editor científic i com a editor em dedico a fer llibres i material divulgatiu i escolar, etc. I com a geòleg tinc tota una vessant dedicada a la divulgació del patrimoni geològic i a la seva valorització. Llavors, el que us explicaré avui aquí... Ha marxat la veu? No. El que us explicaré avui aquí em fa molta il·lusió portar-ho perquè fins ara és una idea que ha començat a rodar o que s'ha fet pública potser farà un any en el meu àmbit, en l'àmbit dels geòlegs, i tinc l'oportunitat de poder-ho explicar a l'altra pota d'aquesta idea, d'aquest projecte, que és l'àmbit excursionista, i és el primer cop que tindré un públic excursionista escoltant això que m'interessava molt. Molt bé, jo no sé quants de vosaltres heu vingut aquí amb la idea de descobrir qui era Charles Lyell o si aquest nom us sonava de res. De fet, jo soc geòleg i de Charles Lyell en sabia ben poc fins fa 4 dies. Però perquè entengueu la potència d'aquest personatge i el que important que és i el cabal, el puntal que pot ser per fer el projecte que tinc en ment, vull que comencem fent un paral·lelisme amb aquesta persona. Segur que aquest senyor, tots sabeu qui és, més o menys, Charles Darwin, no? Sabeu aquesta imatge icònica, la reconeixeu tots molt fàcilment, sabeu que és l'autor d'un llibre cabdal de la biologia, de la ciència, de la història de la ciència, i que hi ha un abans i un després d'aquest llibre, que de fet la biologia moderna no s'entendria sense aquest llibre, i segurament vosaltres sabeu alguna cosa de Darwin més enllà d'identificar-lo com que va estar a les Galàpagos, com que va estar a la Patagònia. Tot això ho sabeu, no? I potser sabeu que gràcies a les estades a aquests llocs, en aquests llocs hi ha un turisme científic, un turisme naturalista important i que a més ha impulsat el coneixement naturalista i la recerca en aquests llocs. Galàpagos, amb aquesta idea ja en teniu prou, hi ha uns centres de recerca, etc. Hi ha un equivalent a Charles Darwin amb geologia? Hi ha un Charles Darwin de la geologia? Sí, és el seu amic i mentor Charles Lyell. De fet, Darwin, quan estava al Beagle, duia aquest llibre, duia Principis de geologia, duia el llibre del seu amic, era un pèl més gran que ell, era el seu amic i mentor, i sense el llibre Principis de geologia, sense aquest llibre, de fet, Charles Darwin tampoc hauria pogut crear la teoria de l'evolució. Tot això per què us ho explico? Ara imagineu-vos que Charles Darwin, a part de les Galàpagos, o a la Patagònia, o a les Canàries, si Charles Darwin hagués estat a Catalunya i hagués fet una ruta per la Garrotxa. Diries, sembla que ho sabríem, no? I igual que aquesta figura s'ha explotat, la paraula no m'agrada, però sí, s'ha fet de vector per una sèrie de temes de recerca, de ciència i divulgació, i si hagués sigut Charles Lyell qui hagués estat a la Garrotxa? Si hagués estat Charles Lyell, l'autor dels Principis de geologia, que és el nostre Origen de les espècies dels geòlegs, és el llibre que marca un abans i un després en la nostra ciència i, per tant, no només un llibre per geòlegs, és un llibre que canvia el paradigma de la geologia d'aquesta ciència i que és el llibre que ens fa entendre, ens va ensenyar com s'ha de llegir el passat i com interpretar-lo. Doncs Charles Lyell, amb aquell llibre, amb aquesta obra, Principis de geologia, si l'obrim a la seva edició de l'any, de fet va sortir en 3 volums, en 3 anys, si obrim el tercer volum, en un capítol, no, de fet, a l'obrir el llibre, ens trobem en aquesta làmina acolorida dels volcans, els volcans d'Olot, el Cruscat, el Mont Sacopa, la Garrinada, són aquests, són dibuixats per ell, perquè a més de ser el pare de la geologia moderna era un dibuixant boníssim i un molt bon escriptor i a més un bon escriptor i un bon observador de la gent i dels llocs. Però aquesta làmina colorida que està en el nostre Origen de les espècies, o sigui, està en el Principis de geologia, és una causalitat, és un adorno, què és? Hi ha alguna cosa més? Doncs sí, hi ha alguna cosa més.
De fet, en el seu llibre hi dedica 11 pàgines i 5 figures al primer mapa geològic, el primer mapa que marca les taques volcàniques, el primer esquema geològic del vulcanisme a la Garrotxa, alguns talls geològics, una interpretació de Castellfollit de la Roca, etc. Hi dedica 11 pàgines i 5 figures a la geologia d'aquesta comarca. I surt, feu-vos una idea de lo important que és Lyell i que aquest home va estar aquí. Però aquest home, diguéssim, això és el resultat d'haver estat aquí, però hi ha alguna cosa més? Com és que va estar aquí? Per on va anar? Per on va passar? I això és el que us explicaré jo ara. De fet, això surt en un llibre que és conegut, és un llibre del 1830, els geòlegs catalans coneixíem això, tota la gent amb cultura científica ho coneixia. Però això és el resultat, però sabem què va fer Lyell aquí a Catalunya, sabem per on va anar, sabem amb qui va parlar, sabem què pensava de nosaltres, dels catalans d'aleshores, sabem quines aventures, quines anècdotes li van passar? Sí, també ho sabem, tenim la sort que això ho sabem, perquè ell escrivia cartes ell va viatjar per molts llocs del món, ell escrivia cartes als seus amics i familiars que la seva cunyada, que també era farmacèutica, les va recopilar, la seva correspondència, i sabem per on va passar, sabem pels llocs que va transcórrer i també sabem què pensava de nosaltres i quines coses va veure. Però també tenim més informació. De fet, cap a l'any 72, el biògraf de Charles Lyell va començar a indagar en els seus arxius particulars, les seves llibretes de camp, la seva correspondència més íntima, el seu llegat, i va fer aquesta biografia en la qual s'extenia una mica més, s'aportava més informació de la que els geòlegs catalans sabíem sobre ell, i aquesta informació va ser recollida, diguéssim, pels geòlegs catalans més tard i van començar a desenvolupar i a interessar-se i a divulgar entre nosaltres quin va ser aquest periple de Charles Lyell a Catalunya. I de fet, aquí és el primer mapa que reconstrueix una mica la seva ruta en el nostre país. Una ruta bastant extensa. No és un home que hagués aparegut a Olot, diguéssim, del cel i s'hagués dipositat allà, sinó que aquest home realment es va fer una patejada pel nostre país. Posteriorment, hi ha hagut una persona que sense ella avui aquesta xerrada i aquest projecte no existiria, que és Enric Aragonès, és un geòleg català que ha indagat molt més. Per una d'aquestes xambes sorprenents es va trobar les seves llibretes de camp, el que havia escrit quan estava a Catalunya amb unes fotocòpies al Museu Geològic del Seminari, amb la qual cosa ens trobem que aquest home, per exemple, havia fet dibuixos de Montserrat. Per exemple, això és un dibuix de Montserrat fet des de la calzina. Us repeteixo que aquest Lyell era molt bon dibuixant i diversos esquemes i sabem dia a dia on va passar i on va dormir i més o menys per quins camins va anar. És a dir, el pare de la geologia moderna, el Charles Darwin de la geologia, o sigui, una persona cabdal, una figura importantíssima en la història de la ciència, es va recórrer al nostre país. I ara us explicaré una mica per on va anar i què va fer. De fet, ell va anar... La idea que tenia ell es va presentar... Ell era jovenet aquí, l'any 1830, em sembla que tenia 28 anys, si no recordo, o sigui, era jove. Imagineu-vos que és gent... Ell és escocès, de bona família, o sigui, era gent que es podia dedicar a la ciència perquè anaven sobrats. Ell es presenta a l'estiu de 1830 aquí amb la idea de veure els volcans d'Olot i després anar al Mont Perdut, a l'Aragó.
I bé, ell arriba a Catalunya, arriba a Puigcerdà, a la Guingueta d'Ix, de fet, volent entrar a Catalunya, no va poder, perquè era un moment que a Catalunya hi havia un conflicte polític entre l'absolutisme, els liberals i els carlins, o sigui, hi havia hi havia fresa política, hi havia violència en el nostre país, i bé, ell va arribar aquí, no va poder passar, el tio estava desesperat, i algú li va dir, mira, vés a Perpinyà, que tinc... Tot això, us imagineu-vos com funciona. De fet, el país no ha canviat tant. Ai, perdó. Ell al final li donen un contacte, vés a Perpinyà i allà farem una mica de trampa. A Perpinyà aconsegueix un salconduit i llavors, clar, ell veu que pot entrar per Catalunya, diguéssim, per la Jonquera, per entendre'ns, i agafa una diligència i es planta a Barcelona. O sigui, la idea era anar de Puigcerdà a Olot, però es troba a fer aquesta marrada. Gràcies, de fet, a aquesta marrada, aquesta volta que li van fer, aquesta inoportunitat política, després ella ha pogut gaudir molt més i, diguéssim, va dir, aprofitem-ho. De fet, ella a Barcelona s'entrevista amb gent, hi havia un moment, hi havia molt merder, llavors ara no, si no allargaria molt aquesta xerrada i no és el d'allò, però amb la biografia que teniu aquí fora us aconsello que us la llegiu. I ell va començar a entrar aquí. I veureu que en aquestes diapos de tant en tant us fico alguna frase curiosa que va escriure ell, perquè veieu que el tio tenia molta gràcia. Ell, per exemple, deia que la gent de la Cerdanya eren... Ell fa descripcions a la gent del país, eren uns tios molt fems... Això és, Molt bé. Ell deixa d'intentar-ho per la Cerdanya i agafa una diligència i en 2 dies es planta això a Barcelona. Un dia que es veu que feia una calor horrorosa. Fins i tot en la seva diligència anaven 2 cubans, que entenc que eren cubano-catalans, uns indians, que van dir que allà fotia més calor que a Cuba. El cas és que un cop arriba a Barcelona comença l'expedició de debò. Això és el tràmit, això és l'aproximació. Ara comença la seva d'allò. Ell arriba a Barcelona, es vol intentar entrevistar amb autoritats científiques i polítiques, fa el que pot, i que li desaconsellen que vagi sol perquè hi ha conflicte polític. De fet, ell després no es va trobar en cap conflicte, després la cosa va anar molt bé. I, diguéssim, entre que arregla papers i troba algun guia, va estar visitant Montjuïc, va estar fent observacions geològiques del Pla de Barcelona, etc. I al final lloga un guia amb una mula i s'encaminen, ell amb la mula i el guia a peu. I diu, fins i tot feia observacions com que llavors el castellà era una llengua desconeguda. De fet, ell havia estudiat castellà, ell sabia italià perquè havia estat a Itàlia, havia estudiat castellà expressament per venir a Catalunya i quan va venir aquí ella diu no em serveix de res, m'entenc més bé amb la gent amb l'italià i fins i tot dona a entendre que va aprendre alguna paraula en català. Ell en deia amb el dialecte local. Doncs ell, va dir de les penes punyalades, ell comença el seu camí, primera parada a Montserrat, o sigui, també fixeu-vos el ritme que duia aquest paio caminant, les tirades que es feia en un dia. O sigui, ell surt de Barcelona, primera nit, Montserrat, a peu el guia, ell amb mula, però el guia a peu. Ell es planta a Montserrat, s'entrevista amb l'abat, allà hi fa nit, Montserrat, primer punt geològic del nostre país per sucar i pa. Segon dia, passa per Castellgalí, Manresa, tal, i arriba fins a Súria, que llavors les mines de potassa encara no existien. Doncs aquí fa nit a Súria. I en les seves llibretes fins i tot dibuixa l'anticlinal del mig món, els que si coneixeu una mica Súria, de fet l'anticlinal del mig món és un plec que hi ha a la carretera, surt a l'escut de Súria. Estem barrejant també cultura. Tot això us explico perquè va relacionat amb vosaltres, perquè us estic explicant, ja esteu intuint que us estic explicant una excursió que a mi m'agradaria fer, i a molts geòlegs ens agradaria fer, i segurament a vosaltres m'agradaria que us agradés fer, que té elements d'història, cultura i natura. Molt bé. Ell no s'està de res, se'n va a la muntanya de Sal de Cardona, fantàstic, perquè
tenia notícia, la volia conèixer i, per exemple, descriu això, la gent del país, dones altes amb bon aspecte, nens malagradosos, el riu Cardener, Grot de Fang, Corre de Cardona a Manresa, tempestes, tronades, pagesia mal forjada, catalans treballadors. O sigui, el tio era observador, ja us he dit que era un tio observador. Potser es va trobar algun excursionista desbrossant camins, podia ser, no? Però ell va tenir una bona impressió de nosaltres, diguéssim. Llavors, després fa el trajecte de Cardona al Mujal, dorm al Mujal, fa nit al Mujal, és un poblet que està a prop de Llobregat, quan passa per aquest tram, i arriba a Vic passant per Oristà. Molt bé, continua, llavors surt de Vic i segueix el camí ral pel Altipà del Cabrerès, després us faré un mapa una mica més detallat, i va a les Planes d'Hostoles, pel Santuari de la Salut i fa nit allà. Perquè dius, però ell volia anar a Vic, volia anar a Olot, podia haver tirat recte per fer aquesta marrada. Ell havia sentit notícies conforme fa uns anys ha hagut una erupció volcànica a Lloret Salvatge, és a la falla de Mer, però ell anava amb aquesta idea i es va trobar que no, que segurament fa referència a que durant la crisi sísmica del segle XV, em sembla que va ser, va haver-hi una emanació de gasos sulfurosos a la falla de Mer, a Lloret Salvatge, d'això les cròniques en parlen, i ell volia veure i no era pas volcans. Llavors van a Lloret Salvatge, es va frustrar i va recular. I deia coses com aquestes, que en una casa pagesa et podies prendre una xocolatada millor que a França, per exemple. De fet, hi havia una tradició xocolatera a Catalunya molt important. No sé si coneixeu aquell quadre de rajoles de la xocolatada, que és del 18, doncs va per aquí. El Lloret Salvatge, ja us he dit, i a Mer, i el dia 2 d'agost arriba a Olot pel Coll de Bas i llavors ell ja tenia, diguéssim, entrevista concertada amb Oriol de Bolòs, que era un farmacèutic que ja havia estudiat el vulcanisme local, no va ser el primer, però sí que és el primer a donar-se compte que aquí hi havia volcans. De fet, no ho he dit, però Charles Lyell va venir a patar aquí perquè un altre geòleg anglès ja havia fet algun article sobre el tema i li interessava. Ell havia estat també als volcans del Massís Central francès i d'Alemanya i el tio anava amb aquesta idea. O sigui, anava ben enfocat a veure els volcans d'Olot i a veure què més de vulcanisme hi havia a Catalunya. També algú li havia dit que hi havia volcans a Massanet, i és veritat, però era Massanet de Cabrenys, Massanet de la Selva, però clar, Massanet per un de fora, Massanet de Cabrenys i Massanet de la Selva no sap què és, i per això al final ja veureu, va sortir cap a França per Massanet esperant trobar volcans. Però bueno, això és una altra història. Doncs ell arriba a Olot, a més era festa de Sant Esteve, ell explica amb molt detall, amb una carta, com està al balcó a casa del Bolòs i veu la processó i com està amb la família del Bolòs, tot això ho descriu molt bé i de fet Bolòs el fa d'amfitrió i el porta diguéssim a Castellfollit, on fa esquemes, va fins al Sallent, també fa un esquema geològic, si està tots aquests dies, i el 6 d'agost, diguéssim, surt de Castellfollit de la Roca i se'n va cap a la Catalunya Nord, passant per Terrades, les Salines, Massanet de Cabrenys. De fet, ell li havien dit que a Massanet hi havia volcans, però és una confusió segurament, i arriba l'endemà i el 8 d'agost està a Perpinyà. A Perpinyà es troba amb un amic seu que havia vingut, de fet no ho he explicat, però ell havia vingut d'Anglaterra amb un amic que es havia quedat allà, perquè havien de venir els dos, però amb la burocràcia i tal va haver-hi un follon. Total, que aquí a Perpinyà es retroba amb el seu col·lega i després ja se'n van a fer el Mont Perdut a l'Aragó. O sigui, aquesta és la caminada
que es fa el Charles Lyell a Catalunya. A mi m'agradaria fer-la, la veritat, perquè va veure geologia de la bona. O sigui, de fet, ell escriu una frase que per mi, si ara haguéssim de pagar un publicista perquè la fes, no em podia trobar de millor, perquè és boníssima. Diu, amb una mula i un guia a peu i, diguéssim, amb una mica de francès i 4 paraules que havia pres, sentències, pots comptar que igual eren algun me cago en Déu, que havia pres en català, del tio que anava amb la mula, amb el meu italià vaig, sense cap contratemps, emprendre un camí gloriós, un camí per un país gloriós per un geòleg. Un país gloriós per un geòleg. Catalunya és un país gloriós per un geòleg i Lyell, el pare de la geologia, ens ho va dir a nosaltres. Molt bé, diu, vaig estar a Montserrat, a les mines de sal de Cardona, a Vic, a la zona volcànica d'Olot i vaig tornar pels Pirineus a Ceret. Hòstia, això és fantàstic, no? O sigui, aquest paio va veure la millor geologia, diguéssim, del quadrant nord-est del nostre país. I la va descriure molt bé. I, a més, vull que entengueu que no només va fer anotacions geològiques i va fer aportacions geològiques, sinó que també va aportar coneixement o va aportar reflexions sobre nosaltres, sobre el que va veure, sobre el paisatge, sobre la gent, sobre la política, i ho va dibuixar. O sigui, que tenim una matèria primera per treballar el que jo us vaig ensenyar ara, la meva proposta, el que a mi m'agradaria que un dia es materialitzés. Molt bé, vist el que hi ha, a mi el que m'agradaria, he vingut a fer propaganda d'això, és que implementar una ruta de llarg recorregut, un camí temàtic centrat, resseguint les passes de Charles Lyell, lògicament posant èmfasi en el que va veure, o sigui, treballant la geologia. Perquè tenim rutes en aquest país de molta mena, però geològica de llarg recorregut no en tenim cap. I ens la podríem inventar, però, hòstia, aquesta excusa és fantàstica, no n'hem de buscar una altra. Molt bé, perquè això, diguéssim, tenim l'oportunitat de ser originals a nivell de Catalunya, de l'Estat, d'Europa, probablement, i amb això, diguéssim, i aquí se'n podria discutir, això seria potser motiu de debat, i això ens podria portar beneficis, diguéssim, socioeconòmics i culturals. I afavoriria, i això us ho explico des del punt de vista d'un geòleg, diguéssim, una col·laboració entre diferents agents, entre els geòlegs, entre també el món excursionista, entre el món acadèmic, entre el món científic, per poder materialitzar això. Doncs molt bé. Després també es faig una mica reflexions, no sou públic geològic, però sí que, bueno, alguns sí que sé potser, però perquè m'entengueu una mica com jo ho implementaria. A veure, primer de tot, jo crec que el públic que esteu aquí són gent que us agrada la natura, que us preocupa la cultura, estic segur que us interessen, a veure, com ho explicaré? Estic segur que quan aneu a llocs us interessa saber els aspectes culturals i naturals més enllà dels purament esportius. Perquè per això sou excursionistes i no turistes. Molt bé. I segurament quan aneu a una ermita o veieu plantes o el que sigui, teniu molt a l'abast la informació per saber-ho interpretar. Segur, els ocells, les plantes, les ermites, la història d'aquell lloc, la pedra seca, estic segur que teniu moltes possibilitats d'aprendre això. Però estic segur que teniu molt poques oportunitats d'interpretar el medi geològic, de saber què és allò. I en aquest país no s'ha treballat bé això, però la veritat és que són preguntes que ens podem fer tots, perquè quan dius com s'ha format el volcà, vosaltres que sou de la Garrotxa això potser potser ho teniu una mica superat, però si jo em pregunto com s'ha fet Montserrat, per què té aquesta forma, és una pregunta que respon des de la geologia. Vosaltres us podeu creure que no trobareu cap guia popular, cap guia per vosaltres, pel públic general, que us ho expliqui?
Si trobeu fòssils, com és que tenim fòssils? I les fonts, que tots ens agrada anar a veure les fonts i a fer fontades. Per què hi ha fonts? Com es formen les fonts? I aquella font? I quina aigua? I d'on surt tot això? Totes aquestes preguntes es responen des de la geologia. Per tant, no és veritat que no hi hagi un interès per la geologia. El que passa que no en diem geologia. En diem d'altres maneres, però les preguntes populars respecte a això hi són. I nosaltres, els geòlegs, tenim les respostes. Molt bé. L'altra cosa és que, i això és una mica de crítica, que aquest interès popular, però en els espais naturals que coneixem, aquest aspecte està poc treballat, està poc madur. És que ni a Montserrat hi ha alguns espais, en el cas de la Garrotxa sí, perquè hi ha els volcans, però en la immensa majoria de llocs la informació que teniu a l'abast del medi geològic respecte al medi biològic és anecdòtica. És anecdòtica, no pot ser, no pot ser. És que Charles Lyell ens renyaria, ho enteneu? És com si tinguéssim tortugues gegants i dius, sí, tortugues gegants. No, punyetes, és que tenim un patrimoni fantàstic i no ens l'explica ningú. Molt bé, aquí també, i com s'ha d'explicar com s'ha d'enganxar la gent en això? Com hem d'enganxar els geòlegs a vosaltres? Quines han de ser les idees forces perquè vingueu al nostre terreny, perquè us interessi el que va veure Charles Lyell? Mireu, jo penso que la geologia és una ciència històrica. De fet, la finalitat última de la geologia és reconstruir el passat, saber què va passar. I a tots ens agrada que ens expliquin històries, ens explica que ens agrada, per això estem enganxats a Netflix, punyeta, perquè ens expliquen una història, un relat que portarà un final. I quan expliquem aquesta pregunta, com es va fer Montserrat? Això és una història, és un relat, ho podem fer entretingut, podem fer que se'ns caigui la bava. Els geòlegs juguem en aquest avantatge, que podem explicar històries. Una mica com l'arqueologia a nivell de la història humana, m'enteneu? És a dir, espera, Empúries s'omple de gent, no? I són 4 pedres, però l'arqueòleg que t'ho explica, hòstia, t'ho fa veure. Va entrar els grecs per aquí, pum, van fer això, van fer allò, tal. Doncs geologia és el mateix. El segon punt que tenim els geòlegs per enganxar-vos a vosaltres és la identitat, i això també m'agrada perquè abans us ho heu apuntat, pels que sou de la vall d'en Bas, aquesta plana i aquestes muntanyes formen part de la vostra identitat. I estic segur que us agrada que us expliquin com s'ha fet això, o que us agradaria... Per exemple, la vall d'en Bas era un llac de barratge, o sigui, les colades de lava van obstruir el fluvià i es va formar una llacuna. Aquesta plana era un llac. Hòstia, doncs us estan... Les coses que us són properes, el paisatge que us és proper, a la gent li agrada. I si ets de fora? Si ets de fora també, perquè estàs explicant un coneixement autèntic i no adotzenat. És a dir, quan venen, i tenim aquest problema turístic, quan venen els turistes, sempre van a on? Van als llocs que en diuen emblemàtics. Emblemàtics, perquè emblemàtics quasi bé que és com una paraula, com un producte de consum, m'explico? Però a veure, la Pica està ple de gent, però potser al cim que està una mica més enllà no hi ha ningú. Això ho sabeu, no? Doncs podem tenir l'oportunitat, això, que a la gent local d'un país se li pugui explicar com és el seu paisatge o per què el seu paisatge. I el que ve de fora li estem donant l'oportunitat d'explicar alguna cosa original, que no és emblemàtica, no en el sentit de la paraula, m'enteneu? Molt bé, i després una altra arma poderosa que tenim els geòlegs és la mateixa que teniu els excursionistes. Clar, la geologia és una cosa que es viu al camp, és una cosa que es viu al camp i per tant és sinònim de natura, d'activitat física, d'aventura, d'anar aquí i allà i per tant ho podem vendre entre cometes, com algo que és positiu pel benestar emocional i físic de la gent. Doncs jo proposo que amb aquestes 3 idees forces i amb la caminada que es va fer Lyell, ell va anar a cavall, amb la ruta que va fer Lyell, el burro, al nostre país
diguéssim, això li donem forma. Molt bé, llavors, bé, doncs la ruta de l'Àiel combina això, és una història, per tant és un relat, aquesta historieta que us l'he explicat i que espero que us hagi sorprès, és un relat d'una expedició científica, per tant hi ha natura i aventura, perquè li van passar coses a Catalunya, per tant és tema local, és nostre, forma part de la nostra identitat, d'un personatge que és universal, no és un tio fosc que no sé què, que surt amb 4 línies a la Wikipedia, no, és que és el pare de la geologia moderna, és el nostre Darwin, que va explicar que gràcies a ell podem explicar i conèixer l'evolució del nostre paisatge, o sigui, també tenim identitat i relat, és que ho té tot. I aleshores, bueno, si ara jo hagués de materialitzar aquesta ruta al camp, si jo m'hagués de posar-la a caminar, jo podria, a veure, jo amb el que sé me la podia dibuixar amb el Wikilocs i començar a caminar, sortir de casa i a poc anar arribant, fins a Ceret. Poso una mica en context geològic. Això seria un esbós de la ruta. Fixeu-vos que això és un mapa més o menys estructural de Catalunya amb les unitats majors. Fixeu-vos que aquest home, d'entrada, va passar pràcticament per totes les estructures geològiques importants de Catalunya. O sigui, surt de la Plana de Barcelona, travessa la serralada per la Vall de Llobregat, la prelitoral, la depressió del Vallès, la litoral, la depressió del Vallès, la prelitoral, la Catalunya central, aquesta és, diguéssim, la zona del Bages, l'Alt Bages, rasca una mica la zona, diguéssim, del basament, perquè va anar fins a Lloret Salvatge, ens enganxa aquí pel Serrat Transversal i surt pel Pirineu, o sigui que va veure les principals estructures geològiques de Catalunya. Totes, de fet les va veure totes d'aquest sector, podia haver fet així i hagués fet més, però les va veure totes, o sigui, podem explicar, o sigui, darrere els seus passos podem explicar l'estructura geològica de Catalunya, la podem explicar, la podem fer servir d'argument, de puntal per explicar-ho. I què va veure? Doncs, a veure, això és una mica un mapa a lo bruto del recorregut i he marcat alguns dels principals punts d'interès geològic sense ser exhaustiu, perquè això forma part d'un article una mica preliminar, fins a 55 punts interessants. Doncs alguns són museus, però també els Torrents de Barcelona, Montjuïc, el Puig d'Olorda, si anem a la Catalunya central, tenim la Sal de Cardona, el Lluçanès, la Plana de Vic, si anem al transversal, el Ter, la Serra de Cabrera, la Falla de Mer, el Museu dels Volcans, el Bosc de Tosca, bum, fins a 55 punts importants, però si fots a caminar, estic segur que cada 100 metres veus alguna cosa ben parida. Això és una altra cosa, perquè fots a caminar per aquí i dius, hòstia, mira quins plecs, mira quines falles, mira quines roques, estic segur que no t'ho acabes. Molt bé, per tant, ja tenim que la caminada que ve fa el Charles Lyell, diguéssim, ens ofereix un marc de referència. Suposem que ell va anar pels camins rals per fer-ne via, però voler reproduir avui en dia exactament els camins rals no té massa lògica perquè alguns estan perduts, altres hi ha grans, ja us imagineu, no? Llavors jo el que proposo és que aquesta ruta es pugui fer de dues maneres. Una a peu o eventualment amb cavall o BTT, diguéssim, aprofitant el màxim possible hi ha els senders existents, els senders homologats, perquè són molt rics amb això i ho podem, diguéssim, fer coincidir. Després us ensenyaré una proposta. I, clar, és una ruta molt llarga i es tracta també sobretot de veure geologia, o sigui, té una dimensió científica i esportiva. És possible que hi ha gent que, diguéssim, que amb això físicament és exigent, doncs que també es pugui fer una alternativa en vehicle. Llavors, aquesta expedició ens ofereix un marc de referència, llavors el que jo proposo és que, diguéssim, procuri passar pel màxim, o sigui, adaptar el recorregut no a la literalitat històrica, no fer una recreació històrica exacta, sinó que intentar adaptar amb aquest marc perquè passi, diguéssim, pel màxim nombre de punts geològics ben parits i vistes panoràmiques.
I després, clar, com això físicament és exigent, doncs dividir-la en etapes i trams. Les etapes serien segments que es poden recórrer a peu en un dia, això els que sou més excursionistes ja m'enteneu, tenint en compte dues coses. Una, la inhomogeneïtat del recorregut, tant a nivell, diguéssim, topogràfic, o sigui, hi ha llocs que pots fer molta tirada en poc temps, però també la densitat de punts d'interès geològic que hi hagin. És a dir, clar, si jo surto d'aquí i me'n vaig fins a Castellfollit de la Roca, hòstia, és que cada 100 metres em trobo alguna cosa que m'ho vull mirar. Això potser m'hi tiro 2 dies o 3. En canvi, el tram del Mujal fins a Vic és tot una mica el mateix. M'enteneu? Llavors això en podem fer més via. Doncs tot això s'ha de considerar. Mireu, això seria, per exemple, un possible traçat en la zona de Martorell, que està aquí, Martorell, fins al monestir de Montserrat. I, per exemple, proposo, doncs, en carretera, seria una carretera, la carretera secundària, perquè, clar, hi ha carreteres com la C16, que van molt ràpid, però l'objectiu és que la gent vegi coses, que es pugui aturar, i per tant no tindria molt sentit, o sigui, tindria sentit aquestes carreteres locals, que a més passen per pobles, que la gent pot menjar, es pot allotjar, etc, per Collbató, per la Salut, etc, fent tota aquesta volta. Al punt 13, per exemple, Charles Lyell es va aturar i va dibuixar, i fins al monestir. I a peu, què posaríem a peu? Per exemple, hi hauria 2 opcions. Una seria pel costat oest del Llobregat, que és més fàcil, de fet és el camí de Sant Jaume, el camí ignasià, és el camí ignasià, que va de Barcelona a Montserrat, que és un camí més fàcil, però no té gaires punts d'interès geològic, però en canvi, si anéssim per aquest altre costat, això és un festival, perquè hi ha Ribes Blaves, Sant Salvador de les Espases, o sigui, ponts, llocs que els geòlegs coneixen i són realment espectaculars, són llocs de molta categoria. Doncs, a l'hora de fer la ruta, la traça de la ruta sobre el paper, s'hauria de tenir en compte aquestes variables. Fem un cas. Com seria aquí la Vall d'en Bas? Fiquem-ho en pràctica. Doncs mireu, ell, ja us dic, ell venia pel camí ral de Vic, d'acord? Va passar i després va anar cap a la Salut, és a dir, el camí ral fa així, que ara actualment també és el camí de Sant Jaume, coincideix. Ell va anar d'aquí cap aquí, però ell, com volia veure la falla de Mer, no va tirar cap aquí, sinó que en va anar cap a la Salut, cap a les Planes d'Hostoles i després cap a Mer, després va recular a Sant Feliu de Pallarols. I, diguéssim, Olot, i fet aquest tros. Si s'hagués de fer a peu això, a peu, doncs jo continuaria agafant el camí ral Vic-Olot fins a la Serra, llavors agafar aquest sender local que va fins a la Salut, el sender local continua baixant, em sembla que els no sé què llunes, pot ser? Està marcat, però està marcat, fins a les Planes d'Hostoles. Es podia, per exemple, agafar la Via Verda, que és una via que ja està, diguéssim, ben senyalitzada i és amable, fins a Coll de Bas, Sant Esteve d'en Bas, aquí llavors podíem tornar a agafar el camí ral i fins a Olot. I així, diguéssim, seria un camí que ja existeix, que està marcat, que està senyalitzat, potser s'hauria de... Ara ho veurem, però ja existiria, no ens estem inventant res estrany. I quina geologia podrà veure aquí? Doncs home, hi ha molta geologia, no? Doncs hi ha els cingles de Llats, hi ha el salt de la Coromina, després sempre es pot pensar com podem marrar-ho, no? El mirador de la Salut, o sigui, la Salut també és un mirador geològic, des d'un mirador encara que no hi hagi roques pots interpretar el paisatge, les roques encantades, els volcans de Sant Marc i Puig-roig, que els va descobrir ell, és la primera persona que va donar nota que hi havia volcanisme a la vall del Brugent, les colades de lava d'aquesta zona, les colades de lava de la vall de Sant Iscle, Coll de Bas, doncs la pròpia vall d'en Bas, que és un antic llac de barratge, el llac de Racó, Bosc de Tosca i, arribant a Olot, els 3 volcans de la ciutat.
Això, dit així a bulto, després, si ho féssim a peu, doncs veuríem més coses. Molt bé. Això ens dona també 4 maneres de fer aquesta ruta, perquè jo també penso que la geologia l'has d'explicar en 2 vessants. Per una banda, l'has de fer arribar al gran públic, o sigui, a persones, no sé si hi ha geòlegs a la sala, potser, no? Ells sí, no? Clar, aquí jo crec que ha d'haver-hi 2 maneres d'enfocar la geologia a la gent. Per una banda, al gran públic els hem d'explicar les coses senzilles i entenedores, fer-los aprendre, diguéssim, el que és concret no és el que és abstracte, allò que es veu. I a molts llocs ja es fa així. El que passa que llavors els geòlegs anem a aquests llocs i de vegades ens trobem que la informació que se'ns dona és banal, perquè ja ho sabem. Jo crec que, diguéssim, s'ha d'enfocar aquesta ruta atenent a públics si tenen coneixements de geologia o no en tenen i, diguéssim, si es fa a peu o en vehicle, aquestes 2 coses. Per exemple, fem els 2 casos extrems perquè llegir tot això seria molt complicat, però, diguéssim, un geòleg, un tio, una persona que sap de geologia i la fa a peu, allò hard, doncs clar, què se li ha d'oferir, què se li ha d'explicar? Doncs una via completa, la geologia a totes les escales, a nivell científic, els afloraments, la visita als monuments naturals, la interpretació del paisatge, la visita als equipaments i el periple també de l'Aiel, perquè també hem de parlar de l'Aiel i de les coses que ens va descobrir. I en canvi, una persona no experta que es mou en vehicle, doncs prioritzar la interpretació del paisatge, la visita als monuments naturals, les visites als equipaments, donar una visió general de les coses. Això serien els 2 casos extrems. Molt bé. I això com es materialitza? Aquí ara això ja és més complicat. Això, després en podem debatre, ha d'haver-hi algú que, diguéssim, que ho assumeixi, un actor o diversos actors que assumeixin, diguéssim, el disseny d'això i ho posin en marxa, o sigui, que se'n facin responsables. Uns actors que hi col·laborin, de segon nivell, que prestin alguns serveis, algú que hi posi quartos, com en tot, i, diguéssim, buscar l'amistat de la gent del territori i tota la gent experta o no que això li faci, diguéssim, que li desperti el coquet. Molt bé. I quins serien els recursos per interpretar-la? A veure, una senyalització que jo penso que seria bo aprofitar la xarxa existent, segurament acompanyada d'algun altre element informatiu. Diguéssim, aquesta informació, publicar-la, diguéssim, en recursos digitals, sobretot, recursos impresos, perquè encara que el paper s'estigui extingint, jo com a editor penso que encara val per certes coses, els mapes en paper no es queden sense piles, la informació que tu pots llegir i preparar és bona. Jo faig llibres, jo sempre explico una cosa, també en termes evolutius. Penseu, per exemple, el llibre no desapareixerà mai, això és una reflexió que us faig, i jo penso així, els taurons són iguals ara que fa 600 milions d'anys. Pots dir que els taurons siguin antics, siguin prehistòrics, siguin antiquats, si fa tants milions d'anys que existeixen, si són pràcticament el mateix disseny des de fa tants i tants milions d'anys? No, no són antiquats, són perfectes. No han canviat perquè són perfectes. I el llibre és un objecte perfecte. Encara confio en el llibre, en paper. Bé, és igual, és una reflexió que no ve a cuento, doncs la faig. I després, clar, diguéssim, per vendre el producte, jo també he de vendre que això té uns beneficis socioeconòmics, no? Intentar que vingui afluència de turisme responsable, és a dir, entenc que una persona que està interessada en la ciència i la natura no és el del cocodril inflable amb una gorga, estem buscant un altre tipus de persona que té una inquietud cultural, científica i per tant se li pressuposa una manera de fer i estar en el medi natural, la venda de material, la generació d'oportunitats laborals en l'àmbit de la geologia, que n'estem molt necessitats, i, diguéssim, la millora del coneixement del territori i la seva estima, i que sou excursionistes,
que us he d'explicar, el fet d'estar en el medi natural ja ens produeix un benestar físic i emocional. Quan anem a buscar bolets tots els mals se'ns passen, que sí? Doncs molt bé. I, diguéssim, augmentar l'oferta geoturística de Catalunya, és a dir, que això pot ser motiu de debat, però d'uns anys cap aquí, sabeu que a Catalunya hi ha 2 geoparcs, el del Catalunya Central i el del Pallars. S'ha començat, diguéssim, d'una manera modesta i tímida alguns parcs a tenir-ho en consideració, i de la mateixa manera que ja comença a haver-hi una oferta una mica encara i ulls en altres àmbits com anar a veure ocells, doncs amb geologia també hi ha aquesta possibilitat, diguéssim, tot està per fer i tot és possible perquè estem tot just començant. I després, clar, beneficis socioculturals, és a dir, aquesta història és un recurs educatiu i didàctic de primer ordre, és molt interessant, jo crec que és una història interessant, és una història que desperta, pot contribuir a crear vocacions en l'àmbit de les ciències de la Terra, posar en valor la professió de geòleg, que ens fa molta falta, i, diguéssim, atesa la projecció mundial, perquè, hòstia, ja us he dit que és el nostre Darwin, col·laborar amb organismes internacionals i l'oportunitat això de crear sinergies entre diferents actors geològics, això ja és una mica de cara a la nostra parròquia, però sapigueu que hi ha moltes guinguetes de geòlegs a Catalunya, hi ha universitats, hi ha col·legi, hi ha l'Institut Cartogràfic i tothom fa moltes coses, però falta fer una mica, tenir algú que ens focalitzi, i això em va semblar que era un motiu per col·laborar entre diferents actors. Molt bé. Per últim, i acabo, he intentat anar ràpid, això que us he explicat aquí és un resum ràpid d'un article que està, diguéssim, de 18 pàgines, que va sortir fa uns mesos a la revista de treballs del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. De fet, això us estic explicant-ho aquí, tinc l'oportunitat de fer-ho i de poder-ho passar del cap al paper, perquè el museu, diguéssim, em va animar a desenvolupar la idea, tot això ha sigut converses informals, i em van animar a plasmar la idea en el seu butlletí perquè d'aquesta manera, diguéssim, en algun moment o un altre, poder-ho arrencar, que això es pugui fer. De moment estem en aquest punt. I jo ja no explicaré res més. Preguntes, no? He anat molt ràpid, oi? Tenim temps, no? Fins les 2? Sí. Vale. Pere, va. Ara no el critiquis tampoc. Hola, bones. Expliques la visita d'aquest home, d'aquest savi, d'aquest científic, tan important a la Garrotxa al segle XIX, i també fas referència a l'interès per la geologia o el paisatge dels excursionistes. És així, els